I els aficionats en el varen van tenir ahir una cita important, a Zerbi Insular, entre els dos màxims aspirants en portant-se el campionat de la Lliga Balear, el Puig d'en Valls, i la Eivissa de Humboldt. El Puig d'en Valls va guanyar el partit per un ajustat 34-31. El conjunt d'en David Neira va començar el partit amb un atac ràpid i fluid des del primer minut, fet que va crear molts problemes en el conjunt de Vila. Els de Santa Eulària van arribar a anar 5 gols per damunt en el marcador a la primera part, però la Eivissa no es va rendir en cap moment i va mantenir sempre les seues opcions. Així, els primers 30 minuts van acabar amb els lluminós 29 a 19 a favor dels locals. A la segona part del Puig, amb una fèrria defensa i un inspirat Guillermo Vallmitjana, mitjana, màxima nota de despartit, va ser un malson per als homes d'en Dionisio Quelle. Ni és bon paper del nou fitxatge de l'Eivissa, en Javier Centeno, ni les intervencions del porter gallec Gonzalo Monroy, van aconseguir que poguessin remuntar el marcador. El Puig va arribar a tenir una renda de sis gols que al final es reduïren a tres però que van ser suficients per guanyar el partit. El pròxim cap de setmana el Puig d'en Valls jugarà un altre derbi insular davant del Balomano Sant Antoni. L'Eivissa anirà a Mallorca per enfrontar-se al Son Rapinya.